Fa 20 anys obria a la Rambla Catalunya amb Aragó la primera seu del Museu Egipci de Barcelona. D'aleshores ençà, el museu ha aconseguit rebre prop de 5 milions de visitants, uns 300.000 a l'any, dels quals 30.000 són escolars. El museu va començar amb l'afany col·leccionista del seu fundador, Jordi Clos, que va comprar la seva primera peça arqueològica sobre el món egipci quan tenia 19 anys, el 1969. Les primeres peces de la seva col·lecció les va mostrar en un dels seus hotels, el Claris, que el 1992 obria una sala d'exposicions que va tenir força èxit. La gent trucava en aquell moment al 010 de l'Ajuntament dient escolta, com ho podem veure i tal, i bueno, es formaven unes cues per veure el museu terribles. Llavors això va ser el que em va animar, diguem, pues, si realment els barcelonins diguem, se senten tan identificats en aquesta col·lecció, pues, llavors vaig entendre que era una bona idea obrir la col·lecció al públic i fer la primera seu. El 2000 va instal·lar-se a la seu actual, al carrer València, on s'ha consolidat el seu fons i el seu prestigi. De fet, presumeix de ser el museu privat més reconegut a Europa. A més, té un dels fons bibliogràfics faraònics més destacats del món i imparteix diplomes i màsters a la seva escola d'egiptologia. Jo crec que en aquests 20 anys hem aconseguit les dues coses, és a dir, el museu es segueix autofinanciant durant aquests 20 anys i després ha tingut un reconeixement internacional brutal. Entre les peces de la seva col·lecció permanent trobareu cobertures de tombes, màscares funeràries, estatuetes que decoraven els sarcòfags, estris quotidians i reconstruccions de tombes. Però els dos tresors de la col·lecció són la tomba d'Ini, que va costar 15 anys recuperar-se perquè les peces estaven disperses arreu del món, i la mòmia de la dama de Kemet, que als anys 90 i de forma pionera va ser estudiada a fons amb una tomografia axial, una tècnica que va permetre descobrir aspectes fins aleshores desconeguts, com la seva edat, el seu sexe, les malalties que va patir, la seva alimentació i la seva classe social. Una autèntica revolució científica en aquells temps que actualment ja no ens sorprèn.